jutge Llarena. Parlaven fa uns instants. Podem recuperar les seves paraules. Una altra. I per això és especialment dolorós que en aquest, diguem-ne, aniversari, amb els nostres presos polítics, haguem de veure com encara hi ha qui justifica la presó preventiva en què s'està retenint a gent decent, a gent de pau, a gent democràtica, demòcrata, a gent honesta, s'escudin en l'argument fal·laç de la violència. És una cosa especialment dolorosa. Per tant, cada dia que en tinguem ocasió, avui és un dia especial per poder-ho fer amb èmfasi, hem de denunciar la injustícia que s'està cometent cada minut que els Jordis, l'Oriol, en Quim passen a la presó. Perquè és una injustícia que afecta a la manera que volem viure, que és en pau, en convivència, la manera en què volem resoldre les discrepàncies i diferències polítiques, des del respecte. I per tant, sempre, en cadascun d'aquests 100 dies, hem tingut molt present el que ens ha portat fins aquí. Segurament ho haurem de tenir present durant molts anys. El que va passar com a conseqüència de la querella de la Fiscalia General de l'Estat, com a conseqüència d'aquesta connivència permanent entre el poder legislatiu i el poder executiu, ara fa 100 dies, és la mostra del gravíssim problema polític que existeix a l'estat espanyol, que no vol ser resolt des de la política, sinó des del Codi Penal. I 100 dies després, veiem que el problema no només no s'ha resolt, sinó que s'ha agreujat. I a més, veiem com amb unes eleccions, fins i tot convocades des del 155, amb les regles del joc de l'estat espanyol, amb les garanties de l'estat espanyol, la voluntat del poble de Catalunya persisteix, continua sent ferma en una direcció que el món ha llegit ja, que és volem decidir el nostre futur, ho volem fer amb les eines de la democràcia, ho volem fer tal com es desprèn també de la lectura d'Espriu, un home de pau, des dels ponts del diàleg, des del reconeixement de l'altre. Per això som aquí, per recordar-los a cada dia, per reivindicar-los cada dia i per treballar per aquest objectiu. Agraeixo, doncs, a tota la gent de l'ANC, a la gent que no pertany a cap organització, a la gent que ni tan sols és partidària de la independència de Catalunya, que en aquests 100 dies ens ha acompanyat i ens vol continuar acompanyant en la denúncia d'una situació que afecta greument els drets humans, que afecta greument els drets civils i polítics a l'estat espanyol, que cada vegada que hi ha una interlocutòria com la que avui hem llegit, com la que vam llegir l'altre dia en relació amb en Quim Forn, fa ruboritzar els professionals del dret i a la gent compromesa amb la democràcia. Destinarem tot el temps que ens quedi aquí. Esperem que sigui poc perquè les coses es normalitzin i perquè es pugui respectar el resultat de les eleccions, però destinarem tot el temps que ens quedi aquí a recordar-ho, no només a fer la feina que ens pertoca, sinó a recordar-ho. Voleu que ho faci una mica en castellà ara? L'avaluació... Fins aquí les paraules, doncs, de Carles